número 88, pels presos, preses i el lliure retorn d'exiliats i exiliades. Bon vespre, Lleida! I Rodalies! Avui no podem començar sense una cosa que ens preocupa, que és la situació política actual. No sabem ben bé si els partits polítics que tenen representació al Congreso de los Diputados han entès de què són o han de ser els nostres representants. Veurem a veure què fan, però si convé, en algun moment determinat, o a la millor de cara a 11 de setembre, els haurem de recordar d'alguna manera. Us vull recordar també de que hi ha un col·lectiu de Lleida que es diu Lleidatans per Puigdemont. Han organitzat un dinar a Brussel·les el dia 5 d'octubre amb el Puigdemont. I si algú està interessat, a qualsevol persona de l'assemblea té un missatge per aquí on hi fiqui el telèfon, màxim per apuntar-se demà passat. A tothom, bona tarda, una tarda, una setmana més. Avui permeteu-me una mica en el que comentava el Jordi, que estem vivint ara un procés de tria del president espanyol, un procés de tria del president espanyol en el qual hem de tenir sempre molt i molt i molt present que 4 vots no es tenen segrestats. Són 4 diputats que nosaltres vam triar i que no hi podran ser a la votació i que per tant per ells és una abstenció que els ajudarà a triar el seu president. Recordem-ho, tenen 4 vots, els nostres vots, els nostres representants, segrestats. Això és un continu. Fa molts anys que ho coneixem, fa molts anys que ho sabem. No ens enganyem pensant que això ve des de l'1 d'octubre, ve de molt i molt i molt abans. Tot això va començar quan van començar els seguiments als nostres polítics, quan, amb les sentències de l'Estatut, per exemple, totes aquestes coses. Estem vivint un període en el que la mentida ens l'estan intentant fer passar per veritat. Estiguem sempre molt i molt i molt atents. Per això us vull informar que aquest dimecres vindrà el vicepresident d'Òmnium a l'Espai Orfeó. Allà farem una exhibició, una exposició, perdó, de les mentides que estan fent servir al judici, de totes les proves que no han deixat emetre i que, evidentment, només fan que constatar el que va ser l'1 d'octubre i la resta de dies. Va ser un simple exercici del nostre dret a la determinació. Recordeu, aquest dimecres a l'Espai Orfeó, a les 7, farem l'exhibició de les mentides i de les proves que no ens han deixat fer. Moltes gràcies a tothom. Número 16, us volem lliures. Bona nit i bona hora. Recordeu que a la primera estrofa hem de dir 21 mesos. I un mes, dos a les presó. I un mes... Som-hi! Bona nit i bona hora. Bona nit i bona hora. Tant temps els presos. Tant temps els presos. Tant temps els presos. Polítics és la melodia de Zacco i Vanzetti, una melodia que es va fer fortuna arran d'aquest cas, quan molts anys més tard del succés es va fer una pel·lícula que relatava tota aquella història dramàtica. I va intervenir en aquesta melodia, en la composició d'aquesta melodia, de Joan Baez. I va intervenir en el text, s'hem de recordar, que per cert aquests dies ha estat per aquí i ha donat una vegada mostra
una vegada més mostra el seu compromís als valors de la democràcia, de la llibertat dels drets humans. Moltes gràcies, Joan Baez, i anem a donar la balada als bons companys amb el nom dels presos i les preses que són a presó des de fa tant de temps. Rubén. Exigir la llibertat dels presos i les preses i el llibre retorn dels exiliats. Ho provem. Recordeu que hi ha una paraula a cridar o a declamar, a dir ben fort, que és vergonya, després de la primera estrofa. I de l'Òmnium, però insistirem una mica més, per si no ha quedat clar. Bramen avui al Congreso dels Diputats de Madrid les diverses faccions de la dreta i de la ultradreta espanyola en ocasió del debat d'investidura a la presidència del govern de l'Estat. No ho fan perquè Pedro Sánchez, el candidat, no hagi revertit la reforma laboral, o perquè no hagi estat capaç de limitar el preu dels lloguers, o perquè no hagi derogat la llei verd d'educació, o perquè no hagi publicat la llista dels que es van acollir
a la vergonyant amnistia fiscal del ministre Montoro. No baladregen perquè segueixi augmentant la despesa militar o perquè el govern Sánchez hagi amenaçat l'Open Arms amb multes de fins a 900.000 euros si segueix amb la seva tasca de rescat humanitari a la Mediterrània. Tampoc no ho fan perquè, malgrat les seves promeses, el dictador segueix instal·lat al mausoleu que es va fer construir amb la suor dels seus enemics i que paguem encara entre totes. Ni tampoc bramen ni baladregen perquè no hagi impedit que el ducat de Franco passés a mans de la neta del que anomenaven caudillo. No. Baladregen i bramen perquè, segons ells, hi ha un pacte secret entre Sánchez i els golpistes, als quals acarona el llop en paraules d'aquell que es passava per la xella la presumpció d'innocència del professorat de l'Institut al Palau de Sant Andreu de la Barca. Baladregen i bramen, més que no pas parlamente, perquè el seu concepte de democràcia no existeix. Baladregen i bramen perquè compten per derrotes cada contesa electoral celebrada a Catalunya darrerament. Baladregen i bramen perquè creix el suport a voler un país lliure. Saben que és una qüestió de temps. Baladregen i bramen perquè només saben recórrer a l'amenaça, al càstig, a l'insult i a la mentida. Baladregen i bramen perquè no tenen raons, només la raó de la força. Mentrestant, el candidat no és digne ni anomenar el conflicte polític més important que hi ha hagut des de la recuperació de la democràcia en el Regne d'Espanya, preocupat només per obtenir l'abstenció de les dues dretes extremes. Deu ser que ja compte amb la dels partits independentistes? Aquest ignorar volgudament el conflicte és una mostra evident del nivell de sensibilitat respecte del problema polític gravíssim que es viu a Espanya per part de qui té la pretensió de presidir el seu govern. En base a què, doncs, cal donar-li suport per activa o per passiva? En base a la negació per omissió d'un problema que afecta tota l'arquitectura democràtica de l'Estat espanyol? És molt clar que el poble va ser qui va empènyer de manera decisiva en la realització efectiva de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Perquè és el poble qui més ordena, perquè és el poble qui mana i el govern qui obeeix. No sabem hores d'ara com acabarà el proper dijous aquest espectacle lamentable al Parlament espanyol. L'únic que tenim clar és que la dignitat no es pot perdre mai davant de qui et nega el dret a ser, de qui et nega la capacitat de decidir, de qui t'imposa per la força la seva força, de qui et diu que no ets subjecte polític de cap mena i a qui no val la pena ni de referir-se en un debat d'investidura. Moltes gràcies. Jo penso que ens passa a tots.
fa servir segurament que tothom, que teníem com una sensació, com un sentiment de desencís últimament. Eh que sí? Fa dies. El fet de que no sé, sembla que hauríem d'anar tots a l'hora i al final no hi anem. I això produeix un cert malestar. Per això he escrit aquest poema, que es titula Desencís. Tots portem al cor una recança, com quan l'estimat es fonedís. Una petita mort, un desencís, una greu ferida a l'esperança. Teníem al palmell la llibertat, ens sentíem volar per prats i valls, tocàvem els dits colònies de coralls, però d'aquest somni breu hem despertat. Haurem de fer camí ara tots sols, confiant en la tasca que ja hem fet, recollint com segadors el blat inquiet i deixar ben enrere tots els dols. Hem guanyat entre tots moltes batalles, denunciant injustícies per arreu. Hem alçat per a Europa nostra veu, només amb cants de pau i amb mil rialles. Hem teixit entre tots milions de baules. En la mirada neta ens distingim d'aquells que ens odien sense causa, només perquè emprem d'altres paraules. Seguim endavant, la tasca és nostra, i també la victòria i l'alegrança. Som molts els que volem la llibertat. No hem de dimitir de l'esperança. Visca la República! Yeah.
volia dir una coseta. La cançó que hem fet abans, aquesta de No ens rendirem o Lâche rien, m'agradaria que tothom se la llegís a casa i que pensés ben bé en què diu la lletra. Diu, només una coseta, si volem arribar lluny, sabem que cal cantar tots junts o cal anar tots junts. Sona un himne de revolta. Avui que cauran els murs. I no, si volem arribar lluny, sabem que cal anar tots junts. No demanem res. Tenim que demanar, exigir a tothom. Exigir. Als partits polítics. Escolteu bé, llegiu-se bé aquesta cançó i veureu quan dieu si volem arribar lluny, ho tenim que demanar. Si no ho demanem... No, no podem dir així, així, no. Si volem, doncs tenim que enfadar una mica. No, no es nota, no es nota.